Si us pareix, ja donarem un inici a aquesta presentació del llibre gràfic que en Segure Martí, una mestra avançada als temps de Vicent Toscullano. I bé, només per a començar, agraïm-vos tots la vostra presència en aquesta presentació literària d'un llibre molt especial. És un llibre xicotet, que de fet no tenim, només tenim així a la taula, és un llibre xicotet, és un llibre breu, però és un llibre carregat d'estima, carregat d'història, carregat d'una forta personalitat com la mestra biografiada. Més endavant us passaré la paraula de Sant Manuel Barberà, regidor de Cultura, i a l'autor Alicia Toscullano, que ells us explicaran els interiors i la importància d'aquest llibre. Bé, des de la edició només dic que estem molt contents de que aquest llibre sigui una realitat. Ha estat un projecte que ha costat uns quants mesos, però ha costat uns quants mesos per a, vaig a dir, una mica de desesperació de les seues impulsores, però ha costat perquè volia que fos una cosa que quedara molt bé, perquè el que hem après al llarg de tot aquest procés d'edició i d'investigació és que doña Carmen Segura se mereixia un llibre, se mereixia una obra com aquesta per a que el seu llegat que ha deixat i la seva impremta que ha deixat en generacions de benicarlantes i sobretot de benicarlantes no es pergués en el pas del temps. De fet, Carmen Segura se va jubilar l'any 63, si no m'enganyo, i va faltar a principis dels anys 80. Això vol dir que hi ha molta gent, per exemple, de la meva generació, ja no han conegut doña Carmen Segura, ja simplement és el nom d'un premi, però no sabem d'on prové, no sabem qui era. I amb aquest llibre, amb aquesta obra, amb aquesta petita biografia que ha fet Alicia Toscullano amb uns quants alumnes i companys de doña Carmen, doncs la tornem a traure, la tornem a posar d'actualitat i queda ja com una placa, una instantània, que ens permetrà que el nom de doña Carmen ja pugui traspassar i transcendir a properes generacions. Això és part del projecte de Gran Edicions, una editorial benicarlanda, la Silvia Benicarló, molt arrelada a les nostres tradicions, a la nostra història i sobretot a la nostra gent. Un llibre com aquest, una biografia d'una persona comuna, però a la vegada que comuna fora de lo comú, és un dels objectius principals que té el projecte literari de Gran Edicions, de fer un projecte cultural per a un territori de Cruïlla com és el nostre. Per aquest motiu, el llibre de Carmen Segura i Martí, una mestra avançada al seu temps, engarça molt bé amb el que és els principis fonamentals d'una de les edicions que ja incorpora tot un seguit de biografies, que, per exemple, la de Carles Santos, com el Miren i Mestre, i que ara sonem també la de Carmen Segura, dins d'una col·lecció que s'anomena Biblioteca Benicarlanda, que ha començat amb un itinerari molt educatiu, molt col·legiat, ja que els dos primers volums estan dedicats a la història educativa del nostre poble, que és una part molt important del nostre patrimoni, és una part que no volem deixar perdre i sobretot és una part que volem que les noves generacions coneguen, aprenguen i puguen a la seva vegada disfrutar i tindre com a pròpies. I bé, doncs dit això, ja passo la paraula a Sant Manuel Barberà, regidor de Cultura. Bé, bona tarda a tots i a totes. Abans de res, doncs, crec que toca agrair tant a l'Alicia com a l'editorial Onada la reivindicació que han fet de la figura de Carmen Segura. Jo sóc un dels xiquets que va presentar-se als premis en el seu dia desconeixent completament qui era la persona. I per tant, crec que, com ha dit Òscar, esta feina de recuperació de la memòria del nostre poble és necessària. És més necessària avui que mai, avui que ja tenim les ferramentes doncs, per a recuperar gent que doncs, en altres contextos talvolta no haguera sigut tan recuperada. Ara mateix estem en un context en el que la memòria històrica està al dia a dia i la memòria històrica no s'ha d'entendre només com eixa memòria de què va passar doncs, durant la Guerra Civil o durant el franquisme, sinó la memòria històrica de ser tot allò, totes aquelles persones que van fer un paper importantíssim durant aquests negres anys
que han marcat a generacions i generacions i que mai se les ha reivindicat. Per tant, crec que això també és memòria històrica, això també és memòria Benicarlana. Jo crec que Benicarló, desgraciadament, o si voleu, la societat en general, ha estat una societat molt masclista. Encara ho és, al volta ja no ho és tant, encara ho és, i això ho veiem quan passegem pel poble i els noms dels carrers doncs, només són femenins, només són de santes i de mans de Déu, com si Benicarló no haguera tingut personatges femenins d'importància. Crec que hem de reivindicar la figura de les dones des de postguerra, de les dones que des d'un punt de vista progressista, bàsicament segura, dones criades abans del franquisme, dones que tenien els plantejaments clars, dones que, tal com expliques molt bé en el llibre, tenien una altra manera d'entendre l'ensenyament, que no era només lo de la letra com la sang entra. I a nivell anecdòtic, jo he estat fullejant el llibre, aquest matí ho parlava amb ma mare, i resulta que la xiqueta que dona el ram de flors, que no surt en el llibre, però al final, quan li faré l'homenatge a la xiqueta que li dona el ram de flors a Carmen Segura, ma mare, i m'ha ensenyat una foto, i m'ha paregut molt curiós que una figura d'aquestes característiques, i que a sobre, doncs que m'he tocat de prop, però ja sabeu el que vull dir, doncs fins a fa 4 dies desconeguera qui era. Ma mare, igual que la gent que ha col·laborat en el llibre i que explica les seues experiències, m'ha parlat d'ella en admiració, i en admiració d'una persona que estimava a les seues alumnes i que les seues alumnes l'estimaven. De fet, fins i tot, ma mare m'ha dit que quan va al cementiri algun cop a algun tema familiar, que sigui, encara avui passa per davant de la tomba de Carmen Segura per a pegar un cop d'ull, i que això té una nostàlgia intrínseca que no es pot llevar de nou. Crec, com vos dic, que la societat ha sigut una societat masclista, crec que està canviant i crec que d'ací uns quants anys, per exemple, recordarem aquesta època, com l'època en què hem tingut la primera alcaldessa, el primer alcalde femení, la primera alcaldessa de Benicarló, i crec que això també és reivindicable per a tots, com la societat està canviant i canviarà gràcies a gent com Nada i també com Alicia, que arrisquen i que parlen d'aquests temes. I per acabar, només vos diré que crec que no seria fet l'homenatge que se li havia de fer, diguem, a Carmen Segura. Crec que ella, com us he dit abans, representa a una sèrie de dones, a una època on les dones estaven pensades o la societat pensava que senzillament havien d'estar a casa, a la cuina i cosint. I per tant, hem de reivindicar aquelles que se'n van sortir una mica d'aquesta situació i que van ser professionals que van aportar molt. Per tant, estic d'acord com ha dit Òscar en que Carmen Segura se mereix un llibre, se mereix un llibre, i crec que se mereix un carrer, i per tant, jo us dic que la propera Comissió de Cultura proposaré que quan hi hagi carrers nous i tal, Carmen Segura tinga un carrer, tinga un reconeixement que es mereix perquè no siga una desconeguda. Gràcies. Jo voldria començar dient que és un plaer poder compartir aquest acte de presentació amb tots vostès. En primer lloc perquè ha volgut acompanyar-nos i perquè la presentació que jo tindré és molt especial per a mi, no sols per la magnífica restauració que s'ha realitzat en aquest edifici, recuperar un espai emblemàtic, sinó perquè el sostre d'aquesta antiga construcció és el paisatge que jo vaig contemplar cada dia des de la finestra de la qual ens hem casat els meus pares al llarg de 25 anys. Voldria agrair la presència del regidor de Cultura, Josep Manuel Barberà, i destacar també la tasca que desenvolupa Ona d'Edicions, així com la sort que tenim de poder gaudir d'una manera tan propera i sensible les seues publicacions, que ajuden no sols a pintar i vertebrar el territori, sinó també a recuperar i restaurar la nostra memòria com a indret geogràfic únic en tot el que signifiquen històricament aquestes comarques. Quan Onada va proposar la possibilitat de ser un llibre sobre la mestra Carmen Segura, no imaginava que la protagonista d'aquest volum, que es deia també homenatge, em brindaria tantes sorpreses. L'aproximació de la seva figura
el hecho porque su historia ha supuesto pensarme en una personalidad que finalmente acababa fascinando. Carmen Segura era una mezcla sorprendente de época. Va a llevar a dedicar a principios de la década de los años 30, en plena república. De sus características esenciales era la vocación, los métodos de enseñamiento a los cuales arribaba el municipio de aquellos temps, vestigios de modernidad europea, y el seu... Disculpeu, pero es que... I el seu rebuig a qualsevol tret que la fes destacar. De fet, la seva aparença personal, a col·lació del que van traslladar les seues alumnes, era molt discreta. Tot el que no era ensenyament era superflu. Res d'ornamentacions ni exotismes. Carmen Segura va implantar a les seues classes el mètode Montessori. Portava les seues alumnes a realitzar petites excursions per a pintar a l'aire lliure. Les seues classes eren dinàmiques i participatives. Tot i així, cal assenyalar que tots els seus esforços per passar inadvertida van ser inútils. Tant la seva manera de traslladar les diferents matèries, des de... Me sentiu igual, però tinc el segon a veure. Tant la seva manera de traslladar les diferents matèries, des de matemàtiques i llengua fins a filosofia, pintura o piano, com la seva vida personal fora de l'aula, estaven plenes d'elements peculiars, almenys per al dedicador d'aquella època. D'altra banda, cal remarcar que Carmen Segura va tenir una gran incidència en l'educació i formació de la dona, sempre responsable de l'empremta educativa i administrativa germinal en moltes de les seues alumnes que a partir de les seues classes van seguir estudiant o també van formar-se per entrar a treballar en llocs administratius, convertint-se en les primeres dones emancipades de la localitat. Un altre... Un altre atractiu per a mi és que Carmen Segura era una seguidora d'un model alternatiu de salut que perseguia una alimentació saludable, amb un consum continuat de fruita i verdura. Això per a la vida italiana, perquè jo s'hi vinc a guanyar molts punts. Dit això, el que m'ha capturat al cap del procés de confecció del llibre ha estat comprovar l'absoluta devoció que encara avui senten per la seva mestra dels alumnes a les quals he entrevistat. Ha sigut inevitable que algunes d'elles se s'omplen els ulls de pura emoció en parlar de la seva mestra. I jo les deia perquè també he gaudit de bones mestres al llarg de la meva vida. Encara que el cap col·legi de la localitat porte a dia d'avui el nom d'una dona. Una d'elles, de fet, la primera mestra que vaig tenir, la tinc avui aquí amb mi, que és Maria Ferrer. Hi ha coses que se'ns dubte mai no s'obliden. Per això, aquest llibre pretén ser, finalment, un homenatge a una dona, a una mestra que va deixar-se la pell per una vocació que no deixava ni tan sols sin acabar la seva jornada a les públiques, com es coneixia llavors el marquès de Benicarló. Tota una vida dedicada a la docència que aquest volum ara recull per tal que sapiguem qui era Carmen Segura i que no es preocupen en cada edició dels Premis de Cortes perquè aquest Premi Literari adreçat als centres educatius de Benicarló s'anomena d'aquesta manera. La mestra Segura va deixar un germe que desdima entre les seues alumnes que avui tenen la presentació d'aquest llibre, que és testimoniatge d'una vida similar. I res més dit això, i si el micro ens ho permet, a mi m'agradaria citar aquí a la taula a Maria, que la va conèixer i que va ser una de les persones que ha impulsat la idea
que estic aquí per donar gràcies a les persones que han col·laborat a que aquest projecte arribara a feliç terme. Gràcies a Ramon París perquè a través de la del document que li vam presentar les alumnes ha fet un muntatge extraordinari del llibre. A Lídia Coscollano, que va ser un sol que trobava en aquell entorn, a unes alumnes que estaven disposades a ser entrevistades. Vam trobar unes alumnes que estaven disposades a ser entrevistades. I després que les va entrevistar, va treure perfectament la personalitat de Doña Carmen i també la va imprimir en aquest llibre d'una forma extraordinària, dolça i preciosa el seu estil. A les alumnes que se van prestar, Carmen Jovaní, Anita Beltrán, Amparín Grau i Maria Sofia Roig, que van ser sometes a l'entrevista, i a la Maria Peinado, que ens va proporcionar dos fotografies que són precioses. Tampoc convidar a Òscar París, el secretari de perquè quantes vegades he dit la primera no han sigut còpies, sempre m'ha rebut en amabilitat, mai en enfado. Gràcies, Òscar. Gràcies a tots i això és l'únic que he dit de la Carmen. El tot està imprès en el llibre, ja ho llegireu, no demanar-ho.